El nostre joc s'encaminava cada vegada
concorregut per turistes, per una preciosa aigua a la Conca. Cada any, un racó que no té paraules per descriure, que quan hi fa un quart de llei de nord, l'aigua és tan clara que es poden portar gran d'arena i el llit de l'estat. Es fa, tot contemplant la sortida i la posta de sol més hermosos de tota la illa. L'Orgulla, serena, dorada i espinada. I encara us podria anomenar molt de més llocs, però tampoc em vull fer pesada predejant d'aquest poc estimat. Senyores i senyors, amics tots, repeteix que per mi ha estat un honor i una gran satisfacció tenir l'oportunitat de llegir aquest pregó, sense cap altra pretensió d'expressar sentiments que provoca la meva condició de causa de I crec que també és una bona ocasió per manifestar que no es tracta de recuperar aquella capa d'entrada senzilla, aquell poble petit on tots ens coneixíem i que d'un debat no hi ha memòria, sinó d'estimar la petjada d'avui, en defectes, però també en grans virtuts, amb un paisatge que encara té moltes coses per conservar i per disfrutar. Espero que tot tinguem unes bones festes, gràcies a l'esforç de la comissió i que la processó, la missa marinera, les ballades musicals i tots els actes